Paral·lelament, a l'Institut de Medicina Legal examinen el cos de María Luisa Perún. Troben diverses mostres de pèls entre els dits de la víctima i restes biològics davall les ungles de les mans que podrien ser de l'agressor. Quan examinen l'estat del cos, descobreixen que la víctima té dents estallades, una marca al llarg de tot el coll i una fractura que recorre més de la meitat del crani. Els forenses apunten a que no és una defunció accidental, sinó una mort violenta d'etiologia homicida. Després de l'examen forense, la policia deté a les 6:25 de l'hora baixa el marit i el fill de la víctima. Des d'aquell moment, Antonio Llompart Mora, el marit, es nega a declarar. Nos llamó la atención que el hijo, en cuanto se le procede a la detención,